La totalitat de la plantilla del Força Lleida ha passat aquest dimarts per la consulta del doctor Francesc Corbi a la Unitat de Medicina d'Educació Física i Esport de l'Hospital Montserrat per sotmetre's a un estudi biomecànic. L'objectiu d'aquestes revisions és detectar possibles anomalies que serveixin per prevenir futures lesions. A cada jugador se li ha fet una anàlisi de tots els factors de risc lesional a través de diverses proves. En concret, s'ha fet una valoració biomecànica de la postura, la marxa i la cursa, un estudi baropodomètric, una valoració de descompensacions osteoarticulars, una valoració de factors de risc lesional i una anàlisi de l'equilibri. Tot per detectar qualsevol problema que pugui sorgir durant una temporada exigent. Fonamentalment el que estem intentant esbrinar és veure si hi ha factors de risc amb aquests jugadors que, donat que són esportistes del nivell, doncs han de desenvolupar, portar el seu cos a la màxima intensitat. Per fer un símil, podríem equiparar-lo a les ITVs que es fan als cotxes, amb les quals el que es busca és detectar possibles disfuncions a nivell de l'estructura. En aquest cas, el que fem és valorar com corren, com caminen, com es mouen en general, per poder fer una previsió d'aquells factors que no funcionen correctament.